Són les 7 i 8 minuts. Por em feu. Fas bé de tenir por. Bueno, en primer lloc, felicitats. Exacte. No, gràcies. És que ningú parla. Veia que ningú arrencava. Gràcies. Estem acostumats a que presentis tu i llavors costa agafar la iniciativa. Quantos són, ja? Són 38. Jo ho dic perquè no em fa res dir-ho. És a dir, ja sé que pel meu aspecte físic no ho sembla, ningú ho diria, però són 38. S'ha fet un xaval, el que passa que, clar, que t'ho diguem nosaltres que moltes felicitats, doncs, bueno, et deu fer una il·lusió justa. No, home, a mi me'n fa molta. Me'n fa moltíssima. Diguéssim que tenim que hem buscat una persona que ens faci la feina i et feliciti de part nostra. Ai, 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 quina emoció. I què? Pots fer play. Sí? Hola, Carles, te quiero mandar un saludo muy grande por tu cumpleaños. Soy Fernando Velasteguín. Me dijeron que sos un gran aficionado al pádel, que sos el típico jugador que le echas la culpa a tu compañero cuando pierde. Así que nada, te mando un saludo muy, muy grande. Espero conocerte pronto y me alegro mucho que disfrutes muchísimo de este hermoso deporte. Que pases un gran día. Adiós. ¡Oh! ¡Bravo! ¡Oh! ¡Oh! Oh. Que espera, que passi Fernando Velasteguín. No. M'ho he cregut per un moment, que és un tio que viu a Barcelona, eh? Hòstia. Escolta'm, moltíssimes gràcies. Estic emocionat, suposo, t'està gravant en vídeo, suposo que es pot veure. Sí. Estic emocionat, m'he quedat amb la boca oberta. Us he de dir que al principi em pensava que era Paquito Navarro, que m'hagués fet la mateixa il·lusió. Perquè, sí, no sé per què. Però si té bastant accent argentí, sí, no? Sí, però diuen, què passa, Carla? I llavors, pot ser andalús o pot ser argentí? Haguéssim pogut demanar que fes també de Paquito Navarro. Clar. Que el millor jugador de pàdel de la història sí. et feliciti és per aplaudir no només a Fernando Velasteguín, que li agraeixo molt, sinó a vosaltres, que bravo. Com a companys realment valeu un imperi. Bravo. No sé si un imperi, però unes croquetes sí. Home, li vam demanar que jugués amb tu i va dir... No. Bueno, de debò, moltes gràcies. Estic emocionat. Al matí, la mare que el va parir. Un programa d'humor que t'ha de despertar per força. Només a Flashback, només amb Carles Pérez.